Benvinguts i benvingudes al podcast per alumnis del Tecnocampus, un espai on compartim experiències de trajectòries educatives i professionals dels diferents alumnis que han cursat els graus a la universitat. Soc la Martina, encantada, apassionada de la comunicació i del màrqueting digital. També soc alumni d'AD i Màrqueting aquí a la universitat i arrel de la meva passió per l'emprenedoria i la creació de contingut vaig fundar Storymakers. Avui no estic sola, vinc ben acompanyada d'en Xavi i en Rubén darrere càmeres i so d'Avatar Studio i també alumnis d'audiovisuals, és que som una família. I bueno, tenim el plaer de tenir avui a l'Aleix Domènech, alumni del grau de Logística i Negocis Marítims, que ens compartirà la seva experiència. Què tal? Com estàs? No, encantat, moltíssimes gràcies per convidar-me. De res, teníem ganes de que vinguis i bueno, que també ens inspiris, no? Perquè al final les històries reals arriben a les persones i ens ajuden també a veure cap a on tirar. Així que perquè et puguem conèixer una mica millor, quina edat tens i d'on vens? Molt bé, jo tinc 25 anys, jo soc d'Arenys de Munt, aquí al costat, i no sé si m'avanço o dic ara què estic fent, i ara actualment estic, des que vaig acabar la universitat, treballant al departament de logística d'Estrella Damm. Clar, llavors sempre, acostumo a dir, no? Per arribar a un punt hi ha una trajectòria. Què et va fer endinsar-te en el sector de logística i negocis marítims i triar aquesta carrera? Doncs, és potser una mica enrevessat, no sé si serà la resposta típica. Jo venia d'haver cursat un batxillerat científico-tecnològic i podríem dir que no sabia ben bé si seguir amb l'àmbit científic-tecnològic, tot i que m'agradava molt, o explorar altres camins. I estava investigant, també una debilitat i una fortalesa és que m'agrada moltes coses, per tant no tenia complicat, i jo em sembla que em van transmetre molt bé el gran impacte i el valor que té aquest sector de logística i negocis marítims a la jornada de portes obertes. Jo crec que era potser era innovador i una mica diferent al que estava veient per altres bandes, i també per proximitat i tot, i vaig dir, doncs, per què no? Aquest és una mica el resum. No, sí, genial. De fet, entenc, no? Tenies com moltes vessants que t'apassionaven, però allò et va cridar l'atenció. Correcte. Llavors, de tenir la idea, no?, vaig a fer aquest grau perquè crec que em pot aportar molt de valor, no?, i puc arribar a construir un perfil professional el dia de demà. Com ha sigut la teva experiència? Què destacaries? Què destacaria? O sigui, per dir-ho així, possiblement, si jo mirava el pla d'estudis abans d'entrar i mirava una mica tot el que es faria i tot, és bastant fidel al que estudies, no? I una vegada he sortit, parlant inclús avui en dia amb excompanys que ens portem encara molt bé, jo crec que hi havia molts de coneixements que no tenen per res de complex ni difícil, però sí que quan t'ho diuen, acabes veient una mica diferent la societat en la que vivim perquè veus una mica com funciona. Crec que és un sector una mica desconegut, almenys ho era per mi, i jo crec que m'ha portat un punt de vista diferent, sí. I, sempre ho acostumo a preguntar, però hi ha alguna assignatura, algun professor o algun company que ens marca durant aquests anys universitaris? Per tu, qui va ser? Quina pregunta. A mi, la veritat que del Tecnocampus també m'agradava molt la proximitat que hi havia amb tots els professors. A mi m'agradava, jo sempre tinc moltes preguntes i m'agradava molt poder tenir aquesta proximitat amb ells, i crec que m'han aportat moltíssim professors que estaven en actiu en altres empreses treballant, i també una altra cosa que em ve al cap potser també és la varietat de companys que hi havia a l'aula. És a dir, des del meu punt de vista, no? Segueix sent un sector bastant desconegut i vam coincidir gent de moltes edats diferents, de sectors completament diferents, potser d'haver estudiat coses que no tenien res a veure, i això em va ser molt enriquidor. Tinc entès que durant les experiències pràctiques que es desenvolupen al grau de Logística i Negocis Marítims, algunes les feu fora. Quina et va agradar o et va portar aquest valor, no? Posar-ho en pràctica sempre aporta alguna més que quedar-se amb la teoria. Sí, correcte. I a mi em passava molt que quan anava estudiant veia molt la teoria i em faltava la part pràctica, sobretot que jo venia sense saber res del sector. També va haver-hi el Covid pel mig, no? Però també hi ha una estada internacional pel mig. Et preguntaré. Vale, perfecte. La deixem per després, doncs. Abans de l'estada internacional
jo em vaig aventurar a fer unes pràctiques a Marmetsa, que és una empresa que treballa en el sector portuari, i que, de fet, un dels nostres professors treballava allà com a cap, i jo arrel d'un amic, no pel professor, sinó arrel d'un amic que també havia estudiat la carrera i que ja estava treballant allà des de feia temps, em va encoratjar a treballar-hi. I jo vaig veure una mica tot el que era purament pràctic de tot el que estàvem estudiant, i per mi això va ser un aprenentatge brutal. Després, com et dic, va venir la meva estada internacional, i quan vaig tornar després del TFG i tot plegat, ja sí que fins a dia d'avui estic a la meva següent experiència laboral. O sigui, tampoc és que tingui molt de bagatge, però em va servir molt les pràctiques sobretot, i us recomano que quan més aviat algun estudiant pugui començar, molt millor. Al final, o pot ser per quantitat, no?, que t'ajudi a anar a reconduir el camí, o per qualitat. Jo crec que en el teu cas van ser aquelles experiències que et van reconduir, no?, per dir-ho així. Llavors, estar internacional, cap a on vas anar i què en valores de l'experiència? Jo he de confessar que jo vaig trobar-me amb un dilema a l'hora de decidir si feia una estada internacional o no. M'ho podia permetre, tant acadèmicament, econòmicament com per moment de vida, però jo sí que des de ben petit m'ha acompanyat molt l'esport, m'hi dedicava. Jo faig hoquei patins, i des de ben petit que he jugat, forma part de mi, i estava dedicant-me a nivell pràcticament semiprofessional, per dir-ho així. I no sabia si deixar-ho i anar-me'n, no sabia què fer, i al final vaig dir, mira, és una experiència, una oportunitat, anem-la a provar, i em vaig aventurar i no m'arrepenteixo per res. Tothom amb qui parlava abans de prendre la decisió em em parlava molt bé. Fes-ho, ara o mai. Sempre. Surt de la zona de confort, t'aporta uns aprenentatges, t'ho passes superbé. Jo deia, si me'n vaig d'Erasmus, jo soc fiestero una mica, però soc bastant tranquil, de festa tots els dies, vols dir, i cadascú es munta l'Erasmus tal com vol. Tens festa si vols, òbviament en vaig tenir, tens aprenentatge acadèmic com vols, tens també sortides professionals si vols. O sigui, per mi vaig anar a Bremen, a Alemanya, volia escollir algun país nòrdic del nord d'Europa, i la veritat és que vaig estar superbé, la ciutat va ser molt bonica, i el fet d'haver conegut gent d'altres països a mi va ser el que, deixant davant de potser la part més acadèmica, el que més em va agradar. I l'idioma, el sabíem abans? La veritat és que sí. La veritat és que sí. Molt bé. Per sorpresa, potser sí. Vaig estar des de l'institut, segon d'ESO potser, fent extraescolars d'alemany. No et sabria dir el per què, però mira, m'agradava aprendre una llengua més a part de l'anglès, em va fer gràcia, i també va ser potser un plus, no?, per dir, hi ha Noruega o Alemanya. Ostres, sé alemany, per què no? I va anar molt bé, va anar molt bé. Sí, jo també estic d'acord que és una experiència que s'ha de viure i que marca un abans i un després. Literalment. Però ha de formar, si es pot, de l'etapa universitària. Llavors, mentre estem fent la carrera, anem reconduint, anem identificant aquelles coses que ens criden més l'atenció, que ens apassionen més, coses que potser no. Sabies o havies identificat en què et dedicaries mentre estaves cursant les assignatures? Jo diria que no ho sé ni ara, O sigui, no, per res del món. De fet, com que venia també d'un àmbit que no tenia res a veure, va ser ficar-me a la carrera, i quan anava aprenent tot el que ens anaven explicant i tot, deia, ostres, això, com deu ser a la pràctica, o sigui, com deu ser un dia a dia. I, de fet, a dia d'avui, per dir-ho així, a veure si ho explico bé, no estic a una empresa purament logística, dins de les cadenes de subministrament globals i tota la indústria en general. Hi ha empreses que són purament logístiques i que tenen, jo crec que després de sortir d'aquí tots els estudiants i companys tenen moltes oportunitats. Jo, mira, va sortir l'oportunitat d'anar com a un client final, que és al final els que sol·licitem potser els serveis d'aquestes altres empreses logístiques, i estic aprenent estic exercint des d'un punt de vista potser més, no sé si dir-ho, potser em fico en un marron, però més còmode. Perquè, per dir-ho així, si hi ha incidències dintre d'aquest sector o el que sigui, tendeixen a resoldre-m'ho aquestes altres empreses logístiques que són les que nosaltres contractem perquè ens moguin les coses amunt i avall. Al final també s'ha de coordinar. Llavors, i tenir els coneixements necessaris com per prendre aquestes decisions. Per tant, una cosa porta a l'altra, però sense dir-ho i dient-ho, no? On estàs, on treballes i amb qui col·labores? Molt bé. Jo va ser acabar la carrera i, per sort, em vaig trobar una posició de feina on estic ara actualment, que és a DAM, i estic en un departament una mica curiós. Si entréssim, ja veuríeu que és una mica curiós, però perquè ens entenguem, jo m'encarrego de tota la logística que hi ha darrere de el que hi ha
darrere del que hi ha en una instal·lació de barril. És a dir, quan tu dispenses barril a un bar, a un esdeveniment, on sigui, tots els materials, tota la gent que s'encarrega de fer-ho possible, passa pel nostre departament. I jo m'encarrego concretament de moure els materials amunt i avall. Llavors, ara potser m'he anat de la pregunta que m'has fet, però... No. Bàsicament, o sigui, porto des que vaig començar fins a dia d'avui aprenent com són tots els processos que ja estan automatitzats dintre d'aquest departament per fer que això sigui possible, perquè tots els materials arribin en temps i forma, i tots els processos que sempre s'han vingut fent doncs, com s'han pogut, millorar-los. I, bueno, així estic, una mica. Per curiositat, no treballaràs amb en Nil Cardoner? No treballo en el mateix departament, ell està a màrqueting. Sí, que fort. He parlat amb ell, però per coses d'esdeveniments. Superguai. És molt bona persona, és un crac fent la seva feina, i al final jo estic de la mà treballant amb tot l'equip de màrqueting i la força de vendes, que no són tots els comercials que es dediquen a vendre. La veritat que sí. Llavors, després de l'experiència universitària, no, de tocar el sector professional, per tu ara com definiries la logística i els negocis marítims? Entenc que més logística perquè t'has especialitzat cap a aquest costat? Ostres, quina pregunta. Jo crec que l'impacte que té aquest sector actualment en el món, sigui en l'àmbit que sigui en l'empresa que sigui, és estratègic. És a dir, jo crec que, encara que no siguis una empresa purament logística, és una avantatge competitiva si tens un bon equip gestionant la logística. Avui en dia, per la rapidesa en què la gent vol les coses, perquè la gent cada vegada vol coses, a part de ràpides, més econòmiques i de més qualitat, llavors complir tots aquests estàndards que s'estan donant, ja et dic, potser la meva indústria, que és en la que estic, i no he vist de primera mà altres indústries, però parlant amb gent del sector, no sé, és molt exigent, molt divertit, depèn de també, ja et dic, l'empresa en l'estiguis bastant estressant, però en general és un entorn molt dinàmic, diria, sí. Llavors no ens avorrim gaire, no? No, és impossible. Cada dia és una aventura. És impossible. I a més tens un munt de sortides laborals, per dir-ho així, tens des de, un piló, que és que podria dir-te'n mils. Llavors, per anar acabant una mica l'entrevista, quin missatge li donaries a una persona que té pensat o s'està replantejant fer el grau de Logística i Negocis Marítims al Tecnocampus? Quin missatge li donaria? O consell? Consell. Mira, potser seguint el fil que acabo de dir, si t'agrada la gresca i t'agrada no avorrir-te i ser bastant dinàmic, no t'avorriràs. O sigui, és una feina on estaràs entretingut i hauràs de lidiar amb molta gent, segurament, i en aquest aspecte, si t'agrada, és el teu lloc ideal. I després, jo soc partidari, òbviament cadascú ha de fer el que li agradi, no? Però si s'està plantejant, jo crec que ha de saber, i a mi m'ho van fer saber molt bé abans de començar, que de veritat que l'impacte que té aquest sector en el món és supervaluós, no sé com dir-ho. A part que hi ha un munt de possibilitats i oportunitats laborals un cop surts, no sé si ho segueix sent, però almenys quan jo vaig començar era el grau universitari del Tecnocampus amb més inserció laboral, que de fet va ser un dels aspectes que em va cridar l'atenció. Però és que és veritat, o sigui, és que jo, perquè per entendre'ns, no estic obert encara potser a fer un canvi, o potser sí que estic pendent de què hi ha com a tendència, però és que conec a tots els meus amics que no hi ha ningú que li falti feines, i a tot arreu. O sigui, si vols tenir una feina d'impacte, la logística t'ho assegura, segur. Que bé, moltíssimes gràcies, Aleix. Crec que el missatge ha quedat bastant clar. Us podeu emportar aquests consells o inclús experiència real que ha viscut i esperem que us hagi servit i us hagi inspirat. Moltes gràcies i ens veiem al pròxim episodi. Gràcies. Adéu.